Joan, si no vols sortir, darrere. No, però vull... Home, la regió 7. Si cal, pronunciarem l'Ajuntament. I que marxa cap allà, que s'ha d'instal·lar en aquest perímetre. Vaig Fonellosa, Vaig Fonellosa. Perímetre, aprofitar que ja tenim unes construccions, també aprofitant el solar de baix, i tot aquest espai és un espai que queda sota un sotaplaça, és a dir, a la cota de la plaça Major continuarà una plaça. Però ja m'ha bé que estigueu al final, perquè si des d'aquí podeu fer alguna cosa així, com si anéssim parlant. Per el taronja? Dilluns hi vaig. Que xula la imatge. Amb la d'allò dalt. Sí, digue-li al Poli que surti d'allà. Està darrere la bandera, que no el veieu. Està mirant què fem. Aquí, darrere la bandera. Ja no No es veu, eh? Ja teniu la planta feta, diguéssim? No, falta la foto. Passeu, que no puc amb tot. Però l'angular per fer l'arquitectura és l'ocell. Amb el graó d'accés per poder baixar i l'empedrat que es conserva del perímetre per on s'entrava. Llavors, aquest forat que hi ha ara, això estava tapiat, perquè... Bé, no? Quan van construir el Palau, el Castell, això arrasessin aquí i com a màxim deixessin fer allò. La casa del Vegués, el Quinc. Hi havia una casa. Algú hi havia aquí. Però quan s'hi va instal·lar el Veguer ja és cap al Quinc. Per això fa un salt molt gran. Vol ser que la Moraga no estaria més aquí? És que és on hauria de ser, però aquí no sortia. Per mi Moraga